Amb el temps que dura aquest anunci, al món hi ha 6 nens que moren per desnutrició, manca d'aigua potable o perquè no es poden permetre medicació bàsica. El temps no s'atura. Tenim molt a fer. Ara no podem parar. FEDA s'uneix a UNICEF contra la mortalitat infantil. Del 7 al 12 d'octubre, per cada visitant, el Museu de l'Electricitat i el Camí Hidroelèctric d'Angulasters descompten la meitat del preu de l'entrada i destinen aquests diners a la campanya Ara no podem parar.